Fernández ha anunciat avui migdia que deixa el club de tota la seva vida. El migcampista català abandona el Barça i se'n va a Qatar per a jugar a les files de l'Al-Sadd. Les dues pròximes temporades, en una sala de premsa plena de vessar, el futbolista, visiblement emocionat, ha dit adeu en el club i també a l'afició culer. Se'n va un mite del Barça i del futbol espanyol, un migcampista únic que ha aconseguit tots els títols i ha batut també tots els rècords. Amb 23 trofeus en 17 temporades, és el futbolista que més vegades ha defensat la camiseta blaugrana. M'agradaria anunciar i confirmar la meva sortida del Barça aquesta temporada. És una decisió definitiva, és una decisió difícil, no ha sigut una decisió senzilla ni fàcil. Crec que he fet bé de quedar-me un any més al club i ho demostra amb la temporada que estem fent, però crec que és el moment de canviar d'aires. Així ho sento, així ho crec, m'ho diu tant el cap com el cos, no tant el cor, però sí que d'alguna manera penso que és el moment de marxar. Tenim un projecte il·lusionant a Qatar. L'any que ve seguiré jugant a futbol allà, amb l'Al-Sadd. Dit això, agrair al club que en tot moment m'ha deixat triar el moment de marxar, que ha confiat en mi i m'ha valorat fins l'últim moment, fins i tot les últimes 2-3 setmanes m'ha ofert una proposta de renovació fins l'any 2018, però la decisió ja estava presa. Però l'objectiu principal per mi és tornar aquí, a aquesta casa, i del que sigui, d'entrenador, de director esportiu, ja ho veurem en un futur, però el meu objectiu principal és tornar aquí a Can Barça. No he podido tener mejor carrera. O sea, ahora volviéramos a empezar y a lo mejor no saldría igual de bien. Futbolistes com l'Andrés, el Puyi, el Víctor, el Leo, després el Bus i el Pedro, realment aquesta generació ha sigut insuperable. El que més desitjo ara per ara és que l'equip aconsegueixi aquests dos trofeus i com a colofón a la meva despedida seria únic, seria irrepetible, doncs anar-me'n amb un triplet.